es igualet, igualet. És com un bebé, mireu, mireu. Colla, vosaltres jugueu a nines? La Laia i jo abans jugaven mogolló. Mireu, mireu quantes nines. Però no trobe a Nenuco. Bé, segur que sí el trobaré. Encara recorde la de vegades que ens enfadaven Laia i jo perquè ens furtaven els Nenuco. Que per cert, són d'Onil, el poble que fa més nines de tot Europa. Veritat, Marcos? Clar que sí, Pau. Des de fa molts, molts anys que a Onil ens dediquem a fer les millors nines del món. Aleshores, has d'haver jugat molt més que jo a nines, perquè així tens un montó. Clar que sí, a totes les cases del meu poble sempre hi ha algú que es dedicava a fer nines i continuava, no? En Xina, que tots estem molt acostumats a jugar amb nines. A nosaltres ens agradava mogolló jugar i teníem de tot. Carret, banyeres, és que així n'hi ha de tot, és que és un paradís. I la favorita de Laia era la Nancy. I clar, com per a no jugar amb ella, eh? Uala, Laia, mira quantes! Clar, és que així tenim a Nancy, Barriguitas, Nenuco, tres de les nines més populars de totes les que fem a Onil, que no passen de moda i que no envellissen, només n'hi ha que veure la careta que tenen. Perquè jugar amb nines és superdivertit i és superdidàctic. De fet, Laia i jo jugam amb elles fins fa 4 dies, perquè clar, les nines no tenen edat. No tenen edat i hi ha nines tant de bebè com nines ja més maniquí, més adultes, i cada moment de la vida es pot jugar amb elles, però de coses diferents. Per cert, la iaia ens explicava que sa mare tenia una nina de cartó i quan es banyava, adéu nina, i clar, a mi em feia una llàstima perquè abans costava molt tindre una nina, no? Així és, Pau. Abans en tenien una o ninguna. Es costava molt, molt tindre una nina. Si vols, t'ensenya una d'elles i es conta la història. Sí. Anem, anem. Veus, Pau? Esta és la que tenia la teva besàvia. De cartró a cartró. Eren més baratetes i així ja la podien tindre tots els xiquets. Però què passava? Es clavaven aigua i desapareixien. Després a Onil ja vam crear una espècie de pasta en la que vam fer muñeques de gatxa, que són totes aquestes. I no tenien nom? Sí, després es van posar nom. Esta és la primera en tindre nom a Onil, Cayetana. Uau! Però la primera en tindre nom i cognom va ser Mariquita Pérez. Mariquita, però... si està... va de negre. És que du dol, perquè antigament, si a la família es moria algú, fins i tot les nines duien dol. Ai, quina llàstima. I després es diuen de les Monster High. Mira si hi ha. Mira-les. Mariquita. Si els posàrem un nom ara, seria com... Ladybug. A que sona guai. Uala, però... Mare meva! Laia i jo tenim un grapat exposats a casa, però tant com així... Clar, esta és una de les nostres joies del museu. I si es dones compte, representa una gran ciutat amb un bioparc, amb un parc d'atraccions, un parc aquàtic, fins i tot un càmping... O sigui, està tot el que hi hauria a una gran ciutat, més de 10.000 peces. I es fan a Onil, també? Sí, ja fa més de 44 anys que Playmobil també treballa a Onil. Marcos, d'ací no me n'aniria mai. Podem quedar-nos un poquet jugant? Vinga, sí, un ratet.